com connectar amb els joves espectadors, quines experiències creatives podem pensar amb els espectadors, del fet participatiu de les espectadores i dels espectadors. És un públic actiu perquè en el fons se sent que aquell espai és seu, que hi ha participat i que té veu. Be a spectator is something that can save you from loneliness, from sometimes mental illness. S'ha de poder produir una solidaritat comuna en el fet de riure y plorar plegats. Yo como espectador quiero transgredir mis límites. Ens agradaria prendre'ns el teatre menys seriosament, per tal de poder prendre més riscos. Ens van desitjar un bon congrés i hem tingut un excel·lent congrés. I hem estat en el primer pla de l'actualitat cultural del país. Que el teatre ens faci forts.